Hola, sóc la Mireia i us recomanaré un llibre que m'agrada molt. El llibre es diu Max a l'escola, número 1. És de la col·lecció Sayonara Màgic. L'autora és l'Amèlia Mora. Està il·lustrat per Anna Sánchez i traduït per Anna Serra. El llibre parla d'uns trigèmins màgics i un d'ells, que es diu Hiro, i la Lia Parda al seu col·le. Els seus dos germans se les hauran d'apanyar per ajudar. M'ha agradat molt i us el recomano perquè us ho passareu molt bé llegint-lo. Gràcies i adeu.